Continuem parlant d'un ambient pràcticament de ple estiu amb temperatures superiors als 30 graus a bona part de l'interior i precisament comencem repassant alguns dels valors màxims, ja que, com dèiem, s'han arribat a superar els 30 graus a bona part de l'interior i els casos més elevats arribant a valors de 34, puntualment 35 graus, per exemple, en el cas de Vinebre cap a les Terres de l'Ebre. A més, aquestes temperatures, juntament amb una mica d'aire fred en alçada que ha començat a arribar, ha afavorit que s'hagin desenvolupat nuvolades a partir de migdia, sobretot cap a l'àrea del Pirineu i del Prepirineu, i precisament aquestes nuvolades han acabat deixant alguns ruixats que s'han iniciat a partir de migdia cap a l'extrem nord de la serralada i al llarg de la tarda han anat guanyant intensitat i han afectat a d'altres punts del Pirineu. De fet, puntualment aquests xàfecs han anat acompanyats fins i tot de calamarsa, tal com es pot veure en aquesta fotografia que ens enviaven des de Puigcerdà en aquest punt de la Cerdanya. La situació al llarg d'aquest dijous al matí, de moment, bastanta tranquil·litat, amb bastant de sol en conjunt, restes de núvols en tot cas cap al terç oest de Catalunya i amb unes temperatures mínimes que fins i tot encara podran ser una mica més altes. De cara a la tarda, de nou inestabilitat. De fet, parlarem de nuvolades al Pirineu, Prepirineu i altres punts de les comarques interiors i seran aquests sectors on els ruixats xàfecs localment acompanyats de tempesta seran protagonistes al llarg de la tarda d'aquest dijous i de manera puntual podrien arribar a l'extrem nord de la Catalunya central o fins i tot en alguns punts, per exemple, al voltant de les muntanyes de Prades. Les temperatures, malgrat tot, amb tendència a pujar. Per tant, ambient de ple estiu. I això sí, davant aquesta situació meteorològica de xàfecs puntualment intensos, el Servei Meteorològic de Catalunya ha emès un avís en aquest sentit, bàsicament a les comarques del Pirineu i del Prepirineu, on de manera puntual es podrien arribar a acumular més de 20 litres en tan sols 30 minuts. I de cara a les properes jornades, doncs 3 quarts del mateix de cara a divendres i dissabte, de nou enruixats xàfecs de tarda, sobretot en punts de muntanya, i amb unes temperatures que de moment tocaran sostre. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.